Un nom destaca per sobre de la resta si parlem de la paraula llegenda en referència al Club Esportiu Europa. Tothom ja deu saber de qui parlarem en aquesta peça, de l'únic futbolista del club que llueix en una placa a peu de carrer donant nom a una via de pas a Gràcia. Efectivament, parlem del mite Manuel Cros i Grau. Cros, nascut el 1 de setembre del 1901 al municipi de Calanda, a Teruel, on actualment també dona nom al camp de futbol del poble, és fill d'en Joaquín i la Catalina, però només la seva mare, que va morir a Barcelona el 1937, va poder arribar a veure com d'històric seria el seu fill al món del futbol. El seu pare va morir jove, el 1908. Va ser precisament la mort del pare la que va motivar el trasllat a Barcelona aquell mateix any, acompanyant la seva mare i les seves germanes Josefa i Maria Teresa, les úniques que li quedaven d'una família nombrosa que havia tingut la desgràcia de perdre 4 fills abans dels 3 anys d'edat. Els Cros Grau van arribar a Barcelona quan l'Europa tot just feia mesos que s'havia fundat. Jugant a futbol, Cros va començar a destacar al club internacional i els ulls de molts vistaires es van posar sobre la seva figura. També els de l'Europa, que va perseguir el seu fitxatge tal com ens comenta l'historiador Xavier Vidal. L'entrenador, que era el Mr. Kirby, que era anglès, volia tenir un davanter-centre estil anglès, el que ara en diríem un taque. I aleshores doncs, busquen, dintre del panorama futbolístic català d'aquells moments, i veuen que hi ha un jugador que acaba de fitxar pel Martinenc, que es diu Manuel Cros, que compleix les normes, un home alt, fort i que marca gols. I Manuel Cros li diu, sí, em sembla tot perfecte, però clar, diu, és que jo ja acabo de fitxar pel Martinenc i m'han donat 500 pessetes i una cartera de pell. I aleshores diu, el Xavier Bonet diu, doncs espera't, això ho podem arreglar, ja parlo jo amb qui haig de parlar i ho intentarem, suposo que això es podrà solventar. Els dos presidents van parlar, el president del Martinenc i el president de l'Europa. A l'Europa li va tornar les 500 pessetes, li va pagar les 500 pessetes en el Martinenc i el Manuel Cros va jugar amb l'Europa. És que amb el Martinenc no va arribar a jugar, o sigui, ell venia de l'Internacional i amb el Martinenc no va arribar a jugar cap partit en aquell moment. La seva figura va començar a esdevenir mítica, arribant a nivells d'importància futbolística i popularitat pública a l'alçada d'altres llegendes de l'època, tal com ens detalla Ramon Vergés, al documental 1923, Forjant la història. Estava a l'alçada de Zamora i Samitier, indubtablement, vull dir, només cal veure les revistes, el Xut, que era també la revista així satírica del moment, sempre en portada, sempre hi havia els típics xistes amb els tres, i a Barcelona eren 3 referents. El Cros només destacar el seu pentinat a l'E Parisien, que li deien, que era mundialment conegut, que entraves a qualsevol barberia de Barcelona i qualsevol nen, adolescent, home de l'època demanava un tall a lo Cros. El seu peculiar estil físic i estètic, combinat amb la seva manera de jugar a futbol, el van convertir en ídol dels joves de l'època i que, tal com diu Xavier Vidal, que ara actualment seria un influencer. O sigui, ell es tallava el cabell d'aquella manera, així tipus com els mariners nord-americans, i marcava estil, marcava tendència. La gent, els joves, volien semblar-se amb ell i portar el cabell com ell. Un cop retirat i ja entrat en la seva 6a dècada de vida, Manuel Cros va ser objecte d'un reportatge documental per a televisió espanyola anomenat Históricos del Balompié. L'única peça existent, coneguda fins al dia d'avui, on es pot veure i escoltar el propi Cros. D'aquell documental podem sentir un parell de preguntes que li fa l'entrevistador sobre la seva forma de rematar de cap i el seu peculiar estil arriscat de jugar, amb anècdota inclosa. Eran famosos los cabezazos que daba Cros. ¿No sabía usted daño? No. En aquellos momentos no me sentía de nada. Yo me sentía así, hacía como, pues tenía aquella satisfacción, pero aunque me abrieran las cejas, era igual, me es igual a mí. ¿Se abrió las cejas? Varias veces.
que por cierto que el día que me casé llevaba 6 puntos en la ceja. ¿Qué diferencia hay entre un remate de cabeza de los que se hacían entonces a los que se hacen ahora? Porque ahora, primeramente, conozco al Juan en el momento de saltar al campo, a la cabeza. Y segunda, que tiene miedo de hacerse daño. Porque nosotros les dábamos desde el medio la nariz hasta la frente, y ahora no. Ahora van desde la media frente para arriba, y claro, la pelota queda sin apoyo y es cuando se marcha para arriba. Però si Manuel Cros dona nom actualment a un passatge al costat de l'estadi del club de la seva vida és gràcies a la insistència de Josep Beltri, soci europeista vinculat al grup del nomenclàtor de Gràcia que va treballar fort i decidit per aconseguir-ho. Així en destaca ell la seva figura. Imparable, segons el que he llegit jo d'ell i tot allò i tal, i a mi em va semblar un personatge que ha deixat molta història en l'Europa, perquè hi havia diversos jugadors allí que també els he llegit a vegades amb cròniques i coses d'aquestes, però mai de la importància que se li ha dat al Cros, perquè els gols sobretot eren victòries, representaven victòries fets per ell, que això va fer molt. Cros ocupa un gran espai en la nostra història i un petit racó a Gràcia. Però com diu el mateix Beltri amb humor, qui sap si en un futur ocuparà un espai tan gran com la seva pròpia llegenda. Pues aquest carreró ja s'ha fet ara un carrer amb una mica d'allò, no? Bueno, carrer no és carreró. Però, almenys, pues, bueno, crec que aquest home tenia que sortir a un lloc. Si després un dia podem canviar i posar-lo a la diagonal, pues ja li posarem a la diagonal.